L'ETNO, el Museu València de Tecnologia, conjuntament amb la Federació Coordinadora de Moixerangues, està preparant per a l'any que ve una exposició sobre les moixerangues valencianes. Segurament coneixeu la moixeranga d'Algemesí, que forma part de la Festa de la Mare de Déu de la Salut, declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Però molta gent no sap que hi ha altres representacions semblants, a l'Alcúdia, Titaguas, Peníscola i el Forcall. L'exposició es centrarà en aquestes moixerangues tradicionals, en quines festes participen, quins balls i figures representen, en què s'assemblen i en què es diferencien, per què les considerem tradicionals, quina relació hi ha entre elles i el seu poble, o l'important component simbòlic i social que tenen. També analitzarem el fenomen de la creació de noves moixerangues que s'està donant en els últims anys. Bé, seguim treballant i esperem veure-nos pronta.